surts de casa el món sembla més petit. Vas preparat amb la pulsera de fil que ja duies l'any passat. Mentre camines comproves que estigui ben lligat al mocador. Em dic Anila Pedrós, soc cantautora i aquest és el meu primer projecte, que és el meu primer EP, que es diu Un mirall dins la butxaca. Has canviat, però en el fons saps que la veritat és que quan la vegis ballar per la plaça el món s'aturarà. Jo vaig tenir la sort que la meva profe de guitarra sempre ha cregut molt en mi. Ella, per part de Roca un vers, se'n va enterar de que s'estava obrint aquesta convocatòria i m'ho va enviar i em va dir: escolta, Nila, potser això és una oportunitat per materialitzar totes aquestes cançons que vas tenint, que sempre has volgut gravar, però que a vegades mai trobes el moment, el com i el quan. I aquesta oportunitat és el com, el quan i l'on. Quan tot just havia començat el concert d'un grup que per tu ni fu ni fa. Jo crec que aquest EP és l'oportunitat perfecta de presentar l'Anila artista, que crec que és la versió de mi mateixa que més em representa a mi. I que crec que si algú em veu cantant, em veu ballant, em veu actuant, em veu a dalt d'un escenari o m'escolta, és la versió que més em representa de qui sóc de debò. És la història interminable